Pel que fa al tema de medi ambient, i aquí sí, perquè hi ha una qüestió personal, perquè he viscut en un ras tota la vida i he anat patint molts canvis, i el que hem d'intentar protegir sobretot és que tota l'activitat agrària es pugui mantenir, que la gent s'hi pugui guanyar la vida i col·laborar i ajudar perquè tot l'àmbit i la plana quedi realment protegit. Tenim uns problemes exactes molt greus en aquest moment, i és l'abandó que fa l'Agència Catalana de l'Aigua, que a part que en els últims anys amb el creixement urbanístic que hi ha hagut i els impostos que estan cobrant amb les factures d'aigua que paguem tots, no estan fent cap manteniment. Tenim les rieres que per sedimentació se'ls ha augmentat molt el nivell de la llera i estan plens de canyes i bardisses. Llavors, com plou, queda tot embossat, es desborda i queden inundats tota la zona de la plana, queda inundada a vegades durant 3 o 4 setmanes. L'Ajuntament no té per què anar-ho a netejar, però sí que és que ha d'intercedir amb aquestes administracions, amb tots els departaments de les administracions, perquè el que passa dintre del municipi té una part de responsabilitat. I ja que hi ha algun departament que no vol complir el que li toca, doncs poder no hem de ser tan amables i tan gentils a vegades. Per medi ambient hem de fomentar molt el reciclatge perquè el cost de la recollida d'escombraries va a pes i tots els productes que no es reciclen tot van al mateix abocador i entra per pes, llavors ens hem d'anar acostumant, que és un esforç de tots, que és un enrenou, però cada vegada ens hem d'anar mentalitzant més que és la primera aportació és la de l'usuari. Les factures de l'enllumenat i les factures de la llum els últims anys han pujat molt i el que hem de fer és anar canviant i substituint les bombetes actuals per llums de LED que són molt més econòmiques. En quant a cultura i noves tecnologies, la nostra aposta és perquè hi hagi una xarxa de fibra òptica per tot el municipi, perquè l'internet és el mitjà de comunicació d'avui, serà del demà i d'aquí ja no recularem. Millorar la pàgina web municipal, intentar aconseguir tenir una agenda de totes les activitats, tots els clubs i totes les associacions del municipi per poder fer una agenda mensual i que tothom pugui participar de les activitats que s'hi fan. I hem de continuar treballant sobretot per la bona conservació i la difusió de l'arxiu històric. Havia estat en molt mal estat i ja ha començat a millorar, afortunadament. Sanitat i benestar social. Sanitat, el nostre objectiu és obrir i augmentar la cartera de serveis pels vilatans, sobretot molt per la gent gran i els que no es poden desplaçar als municipis veïns. Ja vam aconseguir poder fer analítiques un dia de més, però continuem tenint laboratori tancat moltes hores.